iniciem les accions formatives per als 9.147 electes locals, regidors i regidores, alcaldes i alcaldesses, sorgits de la confiança ciutadana del passat 28 de maig. Des de l'Associació Catalana de Municipis volem proporcionar als nostres electes locals els millors coneixements, les millors habilitats, els millors continguts per tal de poder desenvolupar i implementar la seva tasca com a servidors i servidores públiques de la millor forma possible. Només amb uns electes locals consistents, amb uns electes locals inquiets per fer les coses bé, podrem també tirar endavant unes governances dels nostres pobles i ciutats exemplars per a guanyar confiança i per a guanyar millor servei, millor benestar i millor progrés per a la nostra conciutadania. Aquesta és la millor garantia des de l'Associació Catalana de Municipis que volem garantir a partir d'ara amb aquestes accions formatives per als nostres ajuntaments, als nostres pobles i ciutats.